combats, els cops. No les cups, els cops. A més, sé que sempre que parles això ve un somriure. Hem rebut els cops de moltes coses dures que han passat, és veritat. Les hem intentat doncs, capejar com hem pogut, superar com hem pogut, moltes d'elles. Però també hi ha hagut coses bones, perquè certament doncs, no havíem assistit mai, durant dècades i dècades, de fet durant segles, no havíem assistit mai a una mobilització tan gran de la societat catalana per un gran objectiu de tots, que no tots comparteixen, però que si l'aconseguim beneficiarà a tots. I això ha passat aquests darrers anys. Ara tenim unes eleccions, i com sempre diu, i l'encerta plenament, que són unes eleccions que no tocaven, aquestes que vindran ara, el 26 de juny, però les tenim, i per tant doncs, podem fer dues coses. O passem, o les aprofitem. Ja que hi són, millor que les aprofitem. I per una cosa que abans us deia en Ferran Bel, que jo ara voldria simplement insistir-hi, perquè crec que és un dels missatges importants que s'han de retenir d'aquí el dia 26 de juny. El que és segur és que no hi hauria majoria absoluta de cap partit. El que és segur és que el PP no podrà governar, sobretot no podrà governar sol. I jo espero que, a més, no governi. Més a més. Espero que no governi. Però sol segur que no. Després hi ha tota mena de teoria sobre tot el que pugui passar. No m'hi ficaré, perquè tot això són pronòstics, són suposicions, ja veurem què passa, perquè al final la veu i el que compta és el que passi el dia 26, quan la gent vagi a votar o no vagi a votar. Perquè el que vota decideix i el que no vota indirectament també està decidint, que és donar l'empenta i la força als altres. Això funciona així. Doncs bé, el resum del que us volia dir com a primera idea és no sé exactament com quedarà cadascun allà, però el que sí que sé és una cosa, i és que gairebé segur que Convergència serà decisiva a Madrid i tindrà la paella pel mànec. Entendreu? I això és molt important. I això és molt important en els moments que estem vivint i amb els reptes que tenim al davant, com a país, com a societat. No és el mateix que la paella pel mànec la tingui un partit que no tingui a veure amb la prioritat catalana, que no pas un partit que tingui molt a veure, de fet exclusivament a veure, amb la prioritat.